La vivenda és la prioritat de prioritats de totes les polítiques públiques, especialment de les polítiques municipals. Vam posar en marxa fa un any un pla d'habitatge propi, arreplegant mesures pioneres que anaven més enllà de l'àmbit competencial, i avui anem a anunciar noves mesures que complementen les que vam posar en marxa fa un any. En primer lloc, l'Ajuntament busca un acord amb l'ICO per a que l'Ajuntament de Gandia siga agent col·laborador de l'Institut de Crèdit Oficial, el que vol dir assessorament, tramitació i informació de totes les línies habilitades de l'ICO. En segon lloc, un nou catàleg de conversió de baixos comercials en vivendes. I anem a començar per els districtes de Beniopa, del Raval, del Grau i de Benipescar. No anem a fer-ho en zones comercials. I en tercer lloc, permetre una major densificació de vivendes per illa. Serà possible construir més vivendes de menys metres en les illes de la ciutat. Jo per al consens poso més mesures damunt de la taula, perquè crec que és també des de les aliances público-privades i de totes les administracions i de totes les institucions com més fàcil podem contribuir a resoldre el que avui és un problema no solament en la nostra ciutat, sinó en totes les ciutats espanyoles. Amb una premissa molt bàsica, buscar un pacte de ciutat que jo pretenc aconseguir a través del Consell Econòmic i Social, perquè en esta qüestió el consens ha d'imperar i crec que els acords sempre són imprescindibles.